Avui estem fent una reinterpretació d'una pel·lícula antiga i bueno, anem fent escenes. Tenim dues càmeres, una que és en 3D, que ens dona més opcions per fer aquest treball, i una que és amb HD, però més normal. Avui hem fet dues d'aquestes pel·lícules i al març gravarem les altres dues. Això que estem gravant ho presentarem al Festival de Dropville, que és un festival que organitza l'Ajuntament de Viladecans, que és de cinema. Has fet així, en plan, top animal. Claro, y ralentiza la mano. Aló. I, bueno, a poc a poc anem fent escenes i anem repetint-les si ens equivoquem o el que sigui. Després farem muntatge i a part hi ha diferents parts que ens hem repartit, com de productor, de director, també hi ha els tècnics de so i la càmera. És diferent i fa que tots estiguem una mica més junts i que ens coneixem millor, també. Bueno, ha estat molt bé. Pensàvem que podria ser una mica més caòtic, però realment ha funcionat molt bé. I bueno, a veure com queda el resultat final, però creiem que pot quedar molt bé.